Carlota Luna, ella és la reina fallera infantil de Borriana. Bona nit, Carlota. Ha sigut el teu primer desfile com a reina fallera infantil. Què has sentit? Com t'ha aparegut aquest desfile? Il·lusionada, perquè tots m'aplaudien i me dient saluda, saluda, i jo saludava. Ha sigut difícil saludar esta primera vegada o ja ho tenies assajat? No, perquè ja ho tenia assajat el dissabte passat i tot. Com veus a Isabel esta nit? Has parlat amb ella? Sí, he parlat amb ella i està superguapa. Li he dit l'enhorabona, que està molt guapa i que se ho passa molt bé. Bueno, i a tu, a Isabel, li queden minutets, però és que a tu te queden hores contadetes perquè te fiquen aquesta banda de reina fallera infantil. Dormiràs esta nit bé? Podràs? No ho sé si podré, perquè com estic tan il·lusionada i nerviosa, no sé, no sé. Bueno, i t'han ficat un traje, estàs més que guapa. Mos pots ensenyar aquest traje? D'acord, bueno. Bueno, la càmera, per favor, que agarre esta xiqueta que està ensenyant-nos el seu traje. Bueno, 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 que guapa. Da un estret i se traje tan xulo. De Chianti, en una tenda de València, i vos el recomano que aneu. Ah, pues moltes gràcies. De res. Bueno, cariño, ja te dissem perquè sabem que tens molta gent que vol parlar en tu, com és normal en una nit tan especial. Així que disfruta el moment perquè te queden també tu poques minuts per entrar. Gràcies. Ens trobem amb Sara Ros, ella és la reina fallera 2010. Sara ha disfrutat esta nit del seu últim desfile apoyant a Isabel i recolzant-la en una nit tan especial. Sara, com has vist a Isabel? Pues al principi pareixia que estigués molt tranquil·la, però una vegada ja has començat el passacall i ha vist tots els aplausos de la gent i ja s'ha ficat molt nerviosa. Bueno, tot això te sona a tu, ja fa un anyet. Què tal ho portes? Pues estic prou emocionada, la veritat. La setmana passada com que estava més tranquil·la, però com avui apareixi la definitiva i avui ja el passacalle m'ha emocionat molt i jo crec que esta nit caurà alguna llagrimeta. Bueno, Sara, juntem que has estat recolzant a Isabel i que tu ja tens l'experiència. Què li has dit? Què li has contat? Pues sobretot un poc, perquè a mi també va ajudar l'any passat que estàreu fent amb mi el que te diguera quan has de caminar, quan has de saludar, perquè estàs tan nerviosa que no saps el que fer i jo crec que això li ha ajudat molt el dir, vinga, anem ara, tranquil·la, l'agradem alguna vegada que l'he vist un poc nerviosa i jo crec que això li ha ajudat a tranquil·litzar-se. Bueno, i si el vestit de la reina fallera de l'any que entra, l'acaben imposant-li el traje, és important i molt comentat en Borriana el de la reina fallera que és també, i tu estàs espectacular, no, lo següent. Contamos els detalls d'este traje. Moltes gràcies. Bueno, pues això, este traje me l'ha fet Isabel Romero. És una idea un poc entre ella i meua, entre la idea que tenia ella que volia fer-me i la idea que duia jo, pues vam juntar un poc les idees i vaig dir este traje, que la veritat jo estic encantada i jo crec que la gent li està agradant i això a mi m'alegra, des de luego. Bueno, Carlota mos ha fet el passeillo, mos ha pegat una volteta, volem demanar-te lo mateix perquè els nostres espectadors puguen veure una volteta. Impressionant, Sara, estàs impressionant. Esperes en ganes i ese moment o més bé en por? Home, mai agrau despedir-se, però crec que és un moment també molt bonic i m'havies també fer l'últim saludo i l'últim desfile que va a l'escenari. Molt bé, Sara, doncs esta nit suposem que per ahir te reclamaran. Des del periòdic t'agraïm molt, te diem que estàs molt guapa una altra vegada. Moltes gràcies per atendre'ns una vegada més. Gràcies. Ens trobem amb Marian Guijarro, ella és la vellea del foc d'Alacant 2010. Bona nit, Marian. Buenas noches. Bueno, Marian, tú ya habías venido por Borriana. ¿Qué te ha parecido este desfile? Muy bonito, la verdad que la gente se vuelca mucho y nos han mostrado todo su cariño cuando pasábamos por las calles de Borriana. ¿Te habían contado algo de este acto? Porque tú el año pasado todavía no estabas. ¿Te habían contado algo de este acto? Sí, algo me habían ya contado y la verdad que vivirlo es más aún más bonito. Bueno, supongo que algo se asemejará con el momento de tu exaltación que hagáis ahí en Alicante. ¿En qué te recuerda? Claro que sí. Yo creo que el momento en el que vea cómo le ponen la banda a Isabel, yo creo que voy a recordar ese momento en el que me pusieron a mí la banda de Bella del Foc. Bueno, y a Isabel la has conocido esta noche, porque a Sara ya la conocías. ¿A Isabel la has conocido esta noche? ¿Has podido hablar con ella? Sí, hemos podido hablar un poquito. La verdad que tuve la ocasión de conocerla en las fiestas de la Misericordia, cuando estuvimos aquí en septiembre, y ya me pareció un encanto. Y hoy, pues eso, lo poco que he podido hablar con ella, le hemos dicho que todo lo que necesite vamos a estar aquí para apoyarla y que es un año muy bonito y que lo disfrute al máximo.
Bueno, y a ti, por desgracia, te llega el año, está a puntito de llegarte al fin ya. Evaluación positiva, supongo. Claro que sí. Este año no lo cambio por nada del mundo. Aún me quedan unos meses por delante, pero sí que es verdad que todo lo que estoy viviendo es único. Pues nada, Marian, sabemos que tienes una noche muy concurrida, que ya te reclaman por ahí detrás, así que muchísimas gracias por atendernos. A ti. Estamos en la Reina Fallera de Burriana 2010, pocos minuts antes de que li imposen la seva banda. Per fi, què tal has viscut el primer passacarrer, Isabel? La veritat és que ha sigut un passacarrer molt emocionant i molt emotiu, però sobretot en el moment en el que hem vist els nostres pares, quan estaven ja mig plorant, esperant aquest moment sobretot, i ha sigut un moment molt emotiu, com he dit abans. Bueno, Isabel, avui és una nit en la que tot el món està dient coses, tot el món està pendent de tu. Què està dient la gent? Que estiga molt tranquil·la, que ho aprofite, que disfrute el desfilar fins a l'escenari i que no estiga nerviosa, sobretot. I tu, com portes el dia? Vas dormir a nit? La veritat és que sí, em vaig citar i de seguida em vaig a dormir, però este matí sí que m'he despertat prontet perquè encara que m'edaven moltes coses per fer i m'he despertat prou pronte. Suposo que tindràs unes ganes immenses ja de que arribi el moment de que te cruceix a banda per el pit. Com te ho esperes? Pues espero que siga un moment inolvidable per a tota la meva vida, en el moment en el que l'alcalde per fi m'impose la banda, que tinc ja moltes ganes de veure-la damunt d'aquest tratge. I una vegada arribem a casa, vas agitat, què anem a fer en aquesta banda? Pues la guardarem, xunarem el tratge, xunarem les pintes, l'adreç, estarà tot ben aguardat per al pròxim cap de setmana al Vall de la Reina. Bueno, Isabel, pues sabem que és una nit molt concurrida per a tu, que ja estan sol·licitant per tots els costats. Moltíssimes, moltíssimes gràcies per dedicar-nos estos minuts. Sort i segur que tot va bé. A vosaltres, gràcies. Eso, van Pedro Sancerni Olivan, ell és el president de Junta Local Fallera, està dedicant uns minuts quan l'acte està a punt de començar. Com estàs, Pedro? Bueno, pues en este moment estic molt, molt content perquè crec que han aconseguit la primera prova, que és el donar-li a este llarg fallero l'empaque que tenia el Teatre Pallà. Jo crec que ho han aconseguit i per una altra qüestió, pues ara el que esperem és que l'acte resulti tot correcte, que no n'hi hagi ningun problema, i per això n'hi ha una montona de, diguem així, no, una montona no, una gran quantitat de professionals i de persones voluntàries de la pròpia Junta Local Fallera que van estar així fent durant tota la nit un treball molt important. Això volien que m'ho contares, Pedro, tu com a principal coordinador de tota aquesta preparamenta, com vos heu organitzat? Bueno, pues así han tingut que passar moltes hores, de matí, de vespre i de nit, i perquè l'organització era completament diferent a la que teníem en el Pallà, vol dir, tenien que posar cadires, tenien que posar l'escenari, l'han muntat i l'han desmuntat dos vegades, però al final han aconseguit, jo crec que en l'esforç de tots, des de la persona que ha fet sempre, jo he pensat en ell com a professional de la decoració, que és Paco Palau, i per un altre costat, bueno, Andamio Salvador ha fet l'andamiatge, que ha muntat i desmuntat, la Junta Local ha estat tots els dies penjant quadres, arreglant cadires, la via pública, vol dir, així ha treballat pràcticament tot el món. I per supost, des del món de les falles, ens han dit diverses vegades que si necessitaven la seva ajuda, que podíem ajudar-nos. Però bueno, és una organització des del principi d'un gran equip que el fa de manera altruista. Bueno, i com a persona que està més al costat d'Isabel, com la veus esta nit? Bueno, està pletòrica, està impressionant, està guapíssima. Ella és guapíssima, però avui està més encara. I a més jo crec que està il·lusionadíssima. I per a mi és un gran honor tornar a representar en Burriana com a president de la Junta Local Fallera i acompanyar a una reina del nivell d'Isabel, que és el nivell que Burriana se mereix. Bueno, Pedro, i professionalment en el teu paper com a president de Junta Local Fallera ja te veiem i ja mos has contat més o menys el que fas, però personalment, este acte que te reporta? Bueno, a mi la gran satisfacció del deber complit, que se diu. Des d'un principi la meva intenció sempre és, i ha sigut, pues representar, o sea, ajudar i convertir els actes que nosaltres estem organitzant en un acte còmodo, en un acte agradable, en un acte a un nivell de lo que se mereix Burriana, i en aquesta línia en la que estem treballant. Per a mi, el moment que s'acabi este acte, pues serà un acte dels més principals i espero que vagi tot correcte. Per tant, en este moment, a lo millor, pues
estàs una miqueta en tensió i d'ací un ratet les coses canviaran. Però bueno, jo crec que molt bé, que anirà tot molt bé. ¿Crees que serà tu última presentació, Pedro? Possiblemente sí. Possiblemente sí. Posiblemente sí, porque, en fin, no es cuestión solo mía, sino también de las elecciones, ¿no? En mayo, no es cuestión de... Pero yo creo que debe de haber un cambio en les festes. Yo porté molts anys ja. Serà la sèptima presentació o exaltació en Borriana i jo me sent molt al·legat de que la gent que m'ha volgut me continue volent i aquells que no estan molt d'acord en les meves idees, pues bueno, pues ahí está, ¿no? I jo crec que, exacte, que en este moment lo que n'hi ha que fer és un relevo perquè són molts anys i un regidor de festes en este poble de la població de la ciutat de Borriana no ha repetit més de 4 anys. Així que lo meu és algo diferent i jo crec que és el moment de que algú més jove i amb noves idees l'agarre. Per supost tindrà el meu recolzament sempre. Pues moltes gràcies, Pedro, per atendre'ns en una nit en la que estàs tan ocupat i suposo que també un poc nerviós. Així que moltíssimes gràcies per atendre'ns i esperem que tot vagi rodat. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat de comunicar a la gent que vos seguís qualsevol acte del món de les falles. Ens trobem amb Miguel Rosado. Ell és l'encarregat de Via Pública i, a més, esta nit està com a membre de Protecció Civil. Com heu organitzat el dispositiu per aquesta nit? Pues el dispositiu per aquesta nit hem organitzat pues, com més un acte, podríem dir, multitudinari de molta gent, pues que totes les portes d'emergència estigueren cobertes, estigueren lliures, i n'hi ha gent de Protecció Civil en cada porta, per cas que esperem que no n'hi haguera qualsevol emergència, pues desalojar el local lo antes possible i que tot transcurrisca en normalitat. I este pla d'emergència qui vol elaborar? Pues este plan de emergencia lo elabora el responsable de Protección Civil, que es el ingeniero municipal. ¿Hi ha algun assaig previ per si aquesta nit hi haurà qualsevol problema? Assaig previ no n'hi ha, el que sí que prèviament el que fem és mirar-ho tot i repassar-ho i elaborar el plan. Assaig previ és molt difícil perquè clar, la gent no la pots tindre antes. Bueno, i enguany és el primer any que és així en el Fallero a 3 anys, ha sigut en el Teatre Palla, noteu molt la diferència? Pues en un principi la diferència és la diferència és n'hi ha diferència perquè el Pallà pues són molts anys el que estem allà al Pallà i ho teníem ja com aquell que diu ja de memòria, no? I així pues hem tingut que adaptar-nos al local este, però bueno, no és ninguna gran cosa. Per a quanta gent s'estima este pla de seguretat? Pues este pla de seguretat s'estima per contem que l'aforo del local este són 700 persones i s'estima per un aforo de 700 persones. ¿Pot ser que se supere el aforo en una nit com esta? Pues pot ser, assentats des de luego sí que soles n'hi ha 700 cadires. Pot ser que se supere un poc, però no passa de les 700, no. Pues moltíssimes gràcies, Miguel, per atendre-nos en una nit com aquesta, en la que heu d'estar pendents de tantíssimes coses. I no res, esperem que no tingueu que intervindre. Bueno, muy estem bien, en totes les falleres de tots els barris. Com esteu així? ¿Noteu molt la diferència en el Pallà? Uy, bueno, se nota algo, se nota, pero bueno, de momento lo llevamos bien. Aquí estamos esperando a que nos toque, pero sí, bien, bien. I vos han tingut molt de rate de peu per així o com ha estat el tema? En seguida vos han assentat? Hem estat un ratet ahí dins de peu, però en seguida mos han assentat. Bueno, les falleres dels caçadors, al igual que totes les vostres companyes, és la primera vegada que vos fiqueu el vostre vestit de fallera. Com ho porteu? Bé, molt nerviós al principi, però ja una miqueta més calma és. A quina hora han anat a buscar vos? A les 7:30. Porteu molt de preparatiu durant tot el dia? Però una miqueta corregudet, tot el dia anda i vino, però bé. Bueno, i la falla del Garbón, sou una catarba, 10 falleres i la reina que eres tu, no, Aida? Sí. Bueno, i què tal ho has portat esta vesprà? Quan has eixit i estaven totes en la porta? Estaven totes en la porta quan ells sí, ha sigut molt emocionant. Estaven totes en el portal esperant-me i ha sigut molt bonic. A quina hora heu començat a replegar falleres, Goya? Pues me pensé que a les 6 i poquet i hem acabat sobre les 8 i pico. Creu que és millor ser tantes com sou en guany o poquetes i així no camineu tant? Moltes més com voi i totes juntes millor. Estuve en Sandra, ella és una fallera que per experiència que la conec, quants anys portes ja en fallera, Sandra? Uns quants. Uns quants quan és? Xiva Mosso. No porta el compte. No de veres, eh? Sí, sí.
Contemos a vosotros en el llibre, tal any. Tot això és tradició familiar perquè no pots deixar de ser o perquè sempre te lien? No, per tradició familiar, des de xicoteta, pues, i perquè m'agrada, clar. Home, clar. Se porta millor, no?, quan ja tens tanta pràctica. Sí, no, però no penses, que com... quan més temps ven, més nerviosa te poses. El periòdic ara se troba entre les falleres de la Cort d'Honor d'Isabel. Com la veu, esta xiqueta, avui? A Isabel, ara mateix està, jo crec que nerviosa. Ella diu que no, però jo crec que sí. Bueno, i conteu-mos estos dies que li heu fet, perquè m'han dit que sou una cort molt esplèndida. Bueno, pues... Lo primer va ser pel seu cumple, que la vam despertar a les 9 del matí, entrar, que és el masclet i de tot, i per la nit pues, vam fer una festa i tot, i a part pues, el resto d'esta setmana, el diumenge la vam liar, perquè estàvem molt emocionades per a veure el seu traje, i res, durant la setmana pues, hem estat apoyant-la tota la setmana. Bueno, i els vostres tratges m'han xivat per ahir un pardalet que ha estat a punt i hora, a punt i hora, i esteu totes ja nervioses que penseu que no en tindríeu. Què ha passat? Pues es problemes d'última hora, però ara s'ha arreglat tot i tot està bé. I es poden lluir avui. Bueno, i sobretot, els nostres lectors volen saber els trajes de dama de la ciutat, un secret que també s'ha guardat molt bé tots els anys. Laia està així, vos va contar tots els secrets dels seus trajes. Veritat? Sí. Pues... jo no sé què. Qui ha fet el disseny d'aquestes trajes? S'heu triat vosaltres o com? Pues el va fer Isabel Palau, en va fer dos, uno per als xiquetes i uno per als majors, però a nosaltres ens va agradar més el de les xiquetes. Entonces ens ha fet els dos el mateix, sí. O sea, que li vau fer canviar d'opinió? Sí, però molt xulos els dos també. Però heu tingut opció de triar o és veritat això que se diu de que la cort no pot triar els seus trajes? Sí, sí, ho hem triat la majoria, nosaltres, sí. Bueno, doncs pues a veure, Laia, alça't i així veiem un exemple. Anem a veure un traje dama de la ciutat. Explica'm-nos què portes ahí al costat, què te penja? Pues el bolso i el palmito. El palmito per quan faci calor. Com veiem, és un traje de manega llarga. A veure la volteta, Laia. Més despallet. Així porta hasta un floquet. Esta es mare en Mónica Sidro, ella és la reina de les festes de Castelló. Bona nit, Mónica. Com has estat durant l'acte? Què t'ha paregut? Ha sido un acto muy, muy emotivo y muy bonito. Me ha hecho recordar mi primer acto como reina y le deseo a Isabel lo mejor este año, que disfrute al máximo de cada momento, que es irrepetible. Bueno, y cierto es que tú has sido nombrada hace poco. ¿Cuánto hace que ocupas el cargo? Pues bueno, desde finales de septiembre que empecé, este realmente es mi segundo acto como reina y encantada de estar aquí acompañando a Isabel, aparte tuve el placer de conocerla en verano, o sea, ya nos habíamos visto y encantada de estar aquí.